Molt bona nit. En l'Olleria es coneixen tallers de pirotècnia des de l'any 1588. Aquest és un sector, per tant, de llarga tradició, que aquest cap de setmana es rememora amb tot un seguit d'activitats. També s'inclou el segon congrés de pirotècnia i la Festa de les Falles de la mà de la Diputació de València. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. L'Olleria celebra arrels i festa, pólvora, foc i tradicions dins del segon congrés de pirotècnia. Les instal·lacions de Serratella en l'Alcúdia de Crespins, escenari del primer torneig de baristes de la Comunitat Valenciana. Forn de Pla i les delícies del Forn de Pla en Xàtiva ens endolça el Nadal amb una gran varietat de rebosteria típica 100% artesanal. Tavernes de la Valldigna s'ompli de festivals i música els últims dies de l'any amb el Festivern, el Festivernet, orquestra i carpa. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, ara només queda Nadal Martí, però durant segles l'Olleria fou poble coeter. Aquest cap de setmana la pirotècnia serà la gran protagonista amb tot un seguit d'activitats sota la iniciativa Arrels i Festa. Es comptarà també amb una falla de la mà de la Diputació i s'homenatjarà a Santa Bàrbara. A més de bressol del vidre, l'Olleria té una llarga història com municipi coeter. Aquest cap de setmana, l'Ajuntament i l'Associació d'Artesans de l'Olleria reviu aquesta tradició amb tot un seguit d'actes programats sota el títol Arrels i Festa, Pólvora, Foc i Tradicions, dins a més del segon congrés de pirotècnia i la festivitat de Santa Bàrbara, patrona dels pirotècnics. Això és molt important perquè Olleria ha sigut un poble que ha tingut moltes pirotècnies i està inclús escrit quan es va segregar de Xàtiva fa més de 500 anys com aquests nous polvoristes d'Olleria pagarien els impostos a la nova villa de l'Olleria. Entonces, significa que durant 500 anys no han deixat d'haver pirotècnics en Olleria. Avui quedem nosaltres. I entonces, el fer este congrés és important perquè d'alguna manera recordo tots els pirotècnics antepassats, que encara hi ha molts familiars que recorden que son pare, son abuelo, eren pirotècnics. A aquest acte se suma el fet que l'Olleria podrà viure per primera vegada en la història l'experiència de les falles al complet, amb la planta i crema d'un monument que subvenciona la Diputació de València. Serà el diumenge i també es comptarà amb la participació de fallers pel món. Vam pensar que podíem lligar pólvora, el Congrés de Pirotècnia, amb eixa falla que la Diputació, com dia abans, ens proposava instal·lar en l'Olleria. La Diputació proposa instal·lar eixes falles en els pobles on no se celebren falles. La participació també dels fallers al voltant de la falla i al voltant de tot el que anem a presentar i a preparar al voltant de la pirotècnia. Ha nascut un cap de setmana, la veritat que consistent. Del voluminós programa destaca aquesta exposició homenatge a Santa Bàrbara, on l'espectador podrà conèixer com es treballava i es feien els coets. Que hi ha coets encordats com s'encordaven abans, en canya i tot, és obra d'este mestre d'Olleria que es diu Amadeo Asensi i jo crec que la gent li agradarà. Entonces, alguna fotografia de persones que han sigut coeters així, que van recuperar, perquè n'hi hagi un record, una memòria de que Olleria ha sigut important en la pólvora. El seu artífex és José Amadeo Asensi, coeter com tota la seva família que durant anys va tenir al poble una fàbrica de pirotècnia. Ell ens conta com es feia abans l'acordà. Que és conforme es feia l'acordà en cues de canya, que es passaven d'un balcó a l'altre una corda o un carret que es portava i anaven caient i tota la gent anava plegant-los i corregant. Era la clàssica acordà d'esta comarca, tota la Vall d'Albaida. En altres pobles solien agarrar palos llarguets, lligaven la peça i la pujava uno corrent i tots corrent darrere. Una forma tradicional de fer els coets. Però des de fa, farà, dalt de 45 anys que van aparèixer els coets, els tubos de cartó, ja van reemplaçar la canya. Quins materials s'utilitzaven? Naturals, perquè estava el paper, cartró, canya...
Bueno, materials, normalment la pólvora és molt simple, o sigui que la pólvora la té, li té molta por, però és el més noble que n'hi ha. És noble perquè no té només que carbó, nitrat de potassa i sofre, ja està. Molt, molt, i això és la pólvora autòctona. Claro, si parlem de lo que és pirotècnia, de colors, i entonces ja toquem productes químics, ja es metem en els oxalatos, els cloratos, els perclatos, els ràcids i coses d'aquestes, i això mos transforma el material de pirotècnia en colors. Però el material, així que és paper, fil, cartó i mans, perquè tot és artesanal. Però el soroll de la pólvora també es deixarà notar al cap de setmana. Farem demostracions de foc, es farà un foc de jardí per a la inauguració, es farà una mascleta a escala el diumenge i el dissabte es farà un xicotet piromusical allà en el pare Beat Ferreres. Entonces també se tiraran unes salves en canterelles, en el que és l'origen de les mascletades. Tots estem buscant un poquet el foc que es feia antes, l'origen. Conferències, documentals, missa en honor a Santa Bàrbara, dinar de Xemmenor, concert, tot té cabuda al programa que també ha fet partícips a col·lectius i associacions locals. M'agrada sempre que els estaments socials i lúdics de l'Olleria estiguin presents per tot arreu. I d'ahir naix el parlar en els festers patronal perquè participen en els festers de la nostra festa morocristiana, hem involucrat a la colla de dolçainers i tabaleters, hem involucrat al grup de ball i, en fi, hem preparat un fin de setmana ple de conferències, d'espectacles pirotècnics, d'activitats lúdiques, com per exemple tinguem un tardeo el dissabte per la vespre i un dia molt carregat que serà el diumenge, en el que ahir tinc que agrair la implicació especialment de les capitanies de 2024, Filà Bandolers i Filà Bassies, que són els que van a aportar o a suportar el treball més gran el diumenge, que és l'organització d'eixe dinar obert a tot el poble, és un tema que cal deixar constància, obert a tot el poble, un dinar de germanor que vulguem fer al voltant de la falla en els baixos del mercat. I ja, per a més avant, l'Associació d'Artesans prepara un gran homenatge als grans coeters que ha tingut el poble. Havia aproximadament 12 famílies de pirotècnics en Olleria, des que s'empezó en 1500 i algo. Entonces, la missió de l'associació, estamos buscando famílies, catalogando famílies, buscando descendientes, hijos, nietos, bisnietos, para hacer un acto solemne, un acto solemne y hacer el homenaje al coheter de la Olleria. Pólvora, foc i tradicions per a un cap de setmana ben complet. 8 baristes de diferents nacionalitats han demostrat com preparar un excel·lent cafè en el primer torneig de baristes celebrat a l'Alcúdia de Crespins, a Serratella, una empresa que ven màquines de cafè i que també té servei tècnic per a l'hostaleria. Han hagut de preparar 10 varietats en torns de 15 minuts i en dues màquines expresso. Aquest dijous de vesprada, les instal·lacions de Serratella en l'Alcúdia de Crespins acollia el primer torneig de baristes de la Comunitat Valenciana, un esdeveniment per a professionals de l'hostaleria i amants del cafè, que ha comptat amb 8 baristes participants de diferents nacionalitats. Hemos organizado 2 máquinas de espresso diferentes, de 2 marcas diferentes, ambas completamente profesionales, y la idea es que cada barista tenga la oportunidad de poder poner a prueba sus habilidades, teniendo 15 minutos como participación para hacer 10 cafés, 4 expresos, 4 cortados y 2 tipos de café con leche. Una vez tengamos los 8 baristas participantes listos, cada juez en cada mesa va a tomar una puntuación, diferentes aspectos, y el que acumule más puntos será el ganador. Vamos a tener un primer ganador con un premio mayor de los patrocinadores y luego un segundo y tercero de un premio sorpresa. Y es que la profesión de barista no consiste únicamente en abocar café y jet. Obviamente lo que se va a ver es toda la habilidad del barista en ser limpio y eficiente, rápido y constante más que todo. Eso es lo más importante, de sacar un espresso siempre bien, la bebida siempre iguales, para que no sea un día bien o a las 10 de la mañana va bien, a las 12 no tiene ganas, va mal. Entonces la especialidad es metódico, metódico y preciso, y de ahí no puedes fallar, básicamente.
Y eso es, básicamente. Per a un dels participants, Diego Varela, de Colòmbia, la clau està en el producte. En aquest torneig s'emprava el cafè d'especialitat d'origen. Lo importante, tener muy buen café, una muy buena máquina, tener bien calibrados molinos y nada, la disposición y amor por el café. ¿De dónde viene el mejor café? De Colòmbia. Colòmbia. Però aquesta competició va comportar altre atractiu. Dins del projecte New de la marca Iberetal, els tècnics de Serratella van demostrar que les màquines de cafè poden durar per a sempre i una segona vida és possible. Como es un evento dedicado al café, pero gran parte de ello es un torneo de baristas, se sabe que el barista, su misión principal es sacarle el mejor provecho a cada máquina de espresso. Pero muchas veces detrás de la máquina no sabemos qué pasa. Entonces Serratella, que es uno de los patrocinadores y que ha aportado el espacio, decidimos que era una muy buena opción poner a prueba a los técnicos para que los de la industria, que somos la mayor porcentaje que asistimos, puedan ver qué hay detrás de una máquina y familiarizarse con ello. Entonces la prueba para los técnicos de Serratella es empezar el montaje desde las 3 de la tarde que empezaron, llevarla hasta el final y hacer un espresso. Entonces se puede empezar de principio a fin. Son máquines que se le donan a doble vida, si li canvien els recanvis necessaris. En aquest cas, aquesta màquina li ha fet falta canviar la caldera i més components. Estava instal·lada en un hospital de referència en València, l'Hospital de la Fe, en una de les cafeteries que tenen. S'està restaurant i la màquina tornarà a l'Hospital La Fe de València restaurada i per treballar X anys, X mil cafès i fins que aguante. Tinguem la demostració dels tècnics, una màquina des de zero. La idea és que acabi la jornada fent cafè. N'hi ha ahí moltes mans, no és una cosa habitual tan ràpid. I tenim una cata per introducció ja a lo que és la jornada, varios orígens a ciegas i després n'hi ha que veure tot lo que trau. L'aroma del bon cafè va envair tota la jornada, també amb un tast on els presents van poder degustar 6 varietats diferents. En Distrito Talento, iniciativa de la Generalitat Valenciana, conectamos empresas y talento digital a través de la formación para adecuar la demanda del talento tecnológico a las necesidades de mercado de la Comunitat Valenciana. Participa en nuestros eventos, hackathons y ferias de empleo. Accede a tendencias. Únete a Distrito Talento en distritotalentocv.es. Bé, el Nadal i amb ell, les llums, la solidaritat, els regals i la gastronomia que ajunta familiars i amics al voltant de la taula. Com a postres tenim una deliciosa rebosteria que ens endolça els Nadals. En Fort de Plat de Xàtiva, les receptes són centenàries i 100% artesanals. És 1 de desembre i ja fa olor de Nadal. Sobretot aroma dels dolços que sempre ens alegren les sobretaules i que no poden faltar en les reunions familiars tan entranyables i desitjades. Per a no fallar, elegim el Fort de Plat de Xàtiva, que destaca per la varietat de propostes i una elaboració artesanal 100%. Pues els dolços tradicionals, pues imagineu-se, el torró que no pot faltar en una casa en Nadal. Després estan les pastes de tota la vida que ja feien les nostres abueles, com és el pastisser de moniato, el roller d'anís, roller de mistela, les mantecaes de sagí, el rosegó, el cocolé de coco, el cocolé d'ammerla. I després ja passem a la reposteria, que també és un dolç molt tradicional de tota la vida. La reposteria més fina, la seua cirereta, després també fent les anous al fondant, fem polvorons caseros. És que si ho fem tot artesanal, ho fem tot. I confiem en Fort de Pla també per l'experiència i la llarga tradició familiar que ens remunta als avis de l'actual gerent Marisa Pla, qui guarda les receptes com un tresor. Nosaltres les receptes de les pastes de Nadal tinguem una llibreteta que encara era de ma abuela i les pastes no han variat en res, fem la mateixa recepta. I després està la reposteria, les anous al fondant, que ja hem anat innovament, perquè antes, nosaltres, en 1930, que tinguem el forn, claro, tot això no fem, a poc hem anat introduint, també fem el panetone, que això farà cosa de 6 o 7 anys que se fa, i el torró també el vam introduir farà cosa de 6 o 7 anys.
Entonces tinc un equip molt gran de professionals i cada un pues, es dedica a una cosa. Forn de pla el trobem al carrer Noguera de Xativa en ple casc antic i també des de desembre de 2020 en plena Albereda Jaume I, sota el nom de Les Delícies del Forn de Pla, un nou local que obria en plena pandèmia i que funciona de meravella. L'aposta va ser en plena pandèmia, que molta gent, claro, me dia que estava loca, perquè va ser una aposta molt gran. La veritat és que no puc donar més gràcies. Gràcies a tota la gent que m'ha respost molt bé, molt bé. I allí puguem trobar el mateix que trobem així en el forn. Abaixem de tot. A més, a part donem el servici de cafeteria, pots anar a esmorzar, a berenar, i a part, tot el que n'hi ha així, tot està baix també. Així que ja ho saben, si volen sorprendre a tothom amb els millors pastissos de Nadal, la resposta és Forn de Pla. I per a l'últim dia de l'any, la festa està garantida en tavernes de la Vall Digna, ja que tenim 4 cites musicals entre festivals, orquestres i carpes. El més conegut és el Festivern, que serà ja la 12a edició. Per als més menuts, el Festivernet, on actuarà So. La pandèmia i una sèrie de circumstàncies judicials van fer que Tavernes de la Vall Digna deixara de ser ciutat de festivals. El municipi no s'ha rendit i ara es reinventa i ha organitzat fins a 4 festes distintes per als últims dies de l'any. L'Ajuntament repeteix la fórmula de l'any passat quan, a més del Festivern, que atraurà milers de joves, va oferir una orquestra. Enguany serà Eufòria amb una actuació a la plaça Major que arrencarà just després de les campanades. Pel que fa al Festivern, que compleix la seva 12a edició al municipi, arrencarà 2 dies abans, la nit del 29 de desembre. So i Estai Homa s'encapçalen un gran cartell per tancar l'any 2023. Es sumen a la festa Los Chicos del Maíz, Ciudad Jara, El Diluvi, Búhos, Auxili, Cactus o Smoking Souls, en el que serà de segur una autèntica nit salvatge. Els ritmes més ballables sonaran amb Julieta, Figaflavas o Tremenda Jauria, mentre que Los Demarras i Sons of Aguirre posaran la contundència i reivindicació punk. Com veiem, un cartell ben variat. Seran 3 dies de música, però també d'activitats paral·leles com el correbars, concurs de paelles, campionats de futbet i, sobretot, bon ambient en la zona d'acampada que es tornarà a ubicar en Marxaletes. També aquest dia hi haurà una gran novetat. A migdia, els xiquets tindran la seva particular festa d'acomiadament de l'any amb el Festivernet, amb un concert de la banda gandiana So, on els menors de 12 anys tindran entrada gratuïta. La quarta festa de Cap d'Any serà la que celebren la carpa, que una empresa privada amb la col·laboració del consistori gestionarà en el polígon industrial. L'objectiu és fomentar les reunions nadalenques d'empresa, amics o familiars, garantint la seguretat, ja que no s'haurà d'agarrar el cotxe. A més, es fomenta el consum en restaurants locals. I avui, 1 de desembre, en el Dia Mundial de la Lluita contra la Sida, recalquem la importància de la prevenció. Un beso a la ciencia, al avance, a la innovación. Un beso al cambio de mentalidad y a la inclusión. Un beso a los tratamientos que hacen que indetectable sea igual a intransmisible. Un beso a las pruebas de VIH. Un beso a la profilaxis pre y post exposición y a los preservativos. Y más besos a todas las personas con el VIH a las que les hemos negado besos. Ante el VIH la información es importante. Tomar precauciones evita la transmisión. Gobierno de España. Demà, dia totalment assolellat i de davallada dels termòmetres, que serà prou acusat. Xàtiva registrarà 9 de mínima i 18 de màxima, Ontinyent 6 i 15 i Enguera 8 i 16 graus. Un poc més suau seran les temperatures a les comarques costaneres. Els valors baixos es queden en 11 i 12 graus i els alts 18 per a Gandia i Dénia 17. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, des de l'Olleria i en Marinieve Sánchez, gaudim de la primera albada del mes de desembre.
Les tonalitats roses i ataronjades copen l'últim capvespre de novembre. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, ens acomiadem, que passen un bon cap de setmana.